qua non sé, non sé. Al final no sé com puc sortirà, perquè sempre surten coses diferents. Avui el dia està que no sabem ben bé com arribarem. I avui tenim una celebració i és que un membre de l'equip arriba als 1.000 quilòmetres i se li farà un obsequi. Ceci. Sí. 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 Hombre, qué guay. Ay, gracias. Amb els hierros que ha fet la Ceci, eh? Molt bé, guapo, gràcies. Molt bé. Estem sortint ja de set cases. Avui som 11 fresadors. El dia, com he dit abans, sembla que fins al migdia ens ha d'aguantar. I després ja veurem. Bueno, ara ja la propera fitxa ens trobarem per fer el temps. Ui! Sí, guarda el GoPro, eh? Sense el busol. Sense el busol. Quac, quac, quac! No, que fa el mussol? Aquest cas és per la carretera que va fins a Ter 2000. En principi ara és un tram asfaltat i aquí dalt una mica més amunt ja sortirem al camí que puja al costat del riu. Aquí abandonarem ja el que és l'asfalt i ens endinsem en el bosc. Ara fem una petita parada tècnica per treure la roba. Estem ja suats. I enfilarem aquest camí amunt. No, no, està sortint por aquí. Estàs on fire. Algú té temperatura al rellotge? Quan ho sent? Però clar, tinc una por que t'hi caga, saps? Hola! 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 Se la veu molt tranquil·la, per això la veu. Jo dic que estan més assenyades ja a l'home. Aquesta és la microfina que ha anat a l'altre, eh? No. Veig el càmera aquí. Amb el rovelló. El tinc. No. El falconer. Bueno, seguirem. És l'home del que ens va passar la Sandra. Hem deixat el refugi d'Ulleter aquí baix i ara ens dirigim al Coll de la Marrana i aquí ja estarem a 2.500 i anar pujant. Ens anem a buscar el Nou Creus, que llavors ja quan no creus que baixem avall. Aquí veiem tota l'expedició, com va pujant. Aquí les últimes pistes de Vallter.
encara tenim una valenta allà, que va amb calces curtes. Avui està eufòrica perquè, com que ha tingut un homenatge i tot... que tira pits. Allà davant tenim pit de l'infern. Aquí els bombers tenen no sé què. Sí, un pulsador. Bueno, estem aquí al cim de Tirapits. Allà hi ha el coll amb els companys. Nosaltres, com que som caçadors de cims, ens hem apropat. I ara allà tenim dos. Correcte, fàcil aquest. Ja el tenim a la saca. Canvi. Una creu, una fita. No res. Quatre roques i prou. Així és per mi, no és el cim. Bueno, el pic de la vaca superior. Sí. Posa una mica més cap aquí, eh? Sí? Aquell... Bueno, anem crestejant fins allà. Sí. I... Veig que hi ha una fita aquí, eh? Sí. Potser, potser és aquell pollegó d'allà. Però bueno, estamos ahí. Impressionant. Aquí baix tenim la... La barraca... Coll de Nou Fons, ja cap a Núria, ja ho tenim a tocar. Turbino, ja. Ah, no, Montejo. Sí, que vam anar a fer el Montejo. Però va ser sort que me'ls vaig calçant allà, faig dues passes i hòstia, som sa sola. We are the best! Hauríem de fer una foto així, una amb el públic de darrere. Mireu el que ens espera allà darrere, eh? No cridem victòries. No es foto això. Què? Jo que parlava... Ui, estava complicat, eh? Sí, perquè la meva filla gran volia venir demà. I estava xungo. Bueno, aquí a Tregurà no hi havia res. I jo per estar en un altre lloc, no sigui Tregurà, diu no... De l'Àliga, clar. A Núria, final de d'aquesta vuitena etapa que ens ha portat des de Setcases, realment ha sigut una etapa dura. La podia haver fet més dura el temps, però
hem estat de sort i ens ha respectat i bueno, hem pogut fer tot el que volíem, inclús algun cim que ens feia gràcia, que ja que hi passàvem pel costat, doncs coronar-los. Molt contents. Bravo! Bueno, estem aquí... Això ho has pedit? De baixar amb el cremallera fins a Carams. Avui l'etapa ens ha respectat el temps, estem contents i feliços. I menjarem nissos. Sí, perquè aquí no hem pogut menjar res gairebé, perquè està tot tancat. Bueno, l'etapa ha sigut molt bonica. I... estem contents. Sí. Ara ens queda... Ah, sí. Vas omplir-te? No he pogut omplir-me, però he sigut molt feliç d'aquest regal. Molt bé. Vinga, espera.